Els animals, en cas d'emergència, criden «Rau, rau, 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 se están llevando nuestras crías!» Els humans podem trucar al 112, però hi ha un estudi que diu que els joves catalans, en cas d'emergència, no marquen el 112. I nosaltres no sabem per què. Per això els hi anem a preguntar. Perquè no m'agrada trucar per telèfon i menys al 112, que és gent que no conec. Tu alguna vegada has trucat al 112, has dit? Sí. Estava treballant i em vaig trobar un obús de la Guerra Civil. Què? Un obús, una bomba de la Guerra Civil. Hòsties! I llavors vaig trucar i van vindre els Mossos, van vindre els artificiers i tot i el van prendre. Bon pepino era allò. Algunes vegades hauria d'haver trucat i no he trucat. Bueno, per exemple, l'altre dia a ma mare se li va cremar la torradora i ningú va cridar al 112 perquè li feia vergonya. Yo lo hice, porque a ella le dio un etílico. Que hi havia gent que feia soroll al carrer i tal, i vaig trucar. Hi havia un senyor molt desorientat que va caure a terra i vaig trucar al 112. Què faria un jove a una situació d'emergència real? Comprovem-ho. Oh! Oh! Emergència! Sisplau, emergència! Truca al 112, sisplau! Primer despenja! Oh! Ara! 1, 2... No dubtis. Truca. A la porta de l'escola hi havia una cabina telefònica. No! I es va crear l'hàbit a veure què passa, que és real. El número funciona, Saps que trucar al 112 per fer una broma és un delicte? Però amb 7 anys, Quants anys tens? ara tinc 23. Ah, prescrit, no passa res. I per què va molt bé el telèfon? Per trucar a emergències quan ho necessites. Efectivament. Oh! M'està fent una tapipàrdia molt greu. Despenja primer. M'estic marejant. Com va això, mare de Déu? Cap a l'altre costat. Uno. Cap a l'altra banda, cap a l'altra. Emergències, digui'm. Tinc el meu fill marejat. Sí, una Quina és la emergència molt greu. Sabíeu que el 112 és el telèfon d'emergència únic a tota Europa? No era el món? No en tenia ni idea. Tenia entès que era arreu del món. Sí. Ja està. 10. Ja ho saps. Quin és el telèfon d'emergència de França? 112. Què faries en cas d'emergència? I si us trobéssiu en una situació d'emergència, què és el que hauríeu de fer? Trucar al 112. I aquestes han estat les respostes que ens han donat els joves. Però en cas d'emergència, no dubteu, truqueu al 112.